l'any 2016, amb motiu de la 35a edició de la Festa de la Ratafia i en el 150è aniversari de la mort de Francesc Rusquelles, des de l'Arxiu Comarcal i des de la Confraria de la Ratafia es va fer l'exposició La Ratafia a Santa Coloma de Farners. L'exposició mostrava un treball d'investigació sobre el món de la ratafia a Santa Coloma. I per primera vegada es posava en valor el paisatge humà que ha seguit la tradició ratafiaire des d'en Francesc Rusquelles. En aquest vídeo ens endinsarem a la segona part d'aquella exposició, més propera i dinàmica. Volem visualitzar més i posar de relleu les persones, majoritàriament dones, hereves de pràctiques ancestrals, que van explicar la seva relació amb la ratafia. En alguns casos va fer falta recórrer als familiars, atès que les protagonistes ja no són entre nosaltres, però amb la majoria s'hi va poder parlar directament. L'exposició constava de 40 articles de testimonis ratafiaires i agrupats en 4 grans apartats: els fonaments, la tradició, les noves generacions i la consolidació, sempre d'acord amb l'edat i el vincle que han establert amb la ratafia des de 1895 fins als nostres dies. En aquest vídeo, però, ens centrarem només en els 2 primers apartats, els fonaments i la tradició, que són la meitat dels testimonis, i seguirem un ordre cronològic. El resultat és una fotografia del paisatge humà de la ciutat al voltant del licor macerat, fruit d'una tradició ben arrelada i de la qual la festa n'és la mostra més viva. I vol ser també un homenatge a la gent que, generació rere generació, fa de la ratafia un mitjà que ens apropa a la natura, promou la concòrdia i ens fa més feliços. La Maria va néixer l'any 1895. Va instal·lar-se en una casa que el seu germà li va proporcionar a les Escales Petites, que avui és una coneguda botiga de roba. I, per tal de poder-se mantenir, es dedicava al que havia après de petita i que li agradava tant, el món de les herbes i els beuratges. La seva ratafia va agafar tant de nom que, pel juliol del 1968, quan va morir, tenia al voltant de 50 garrafes pendents d'omplir de ratafia nova en el passadís de la casa. Nascuda el 1889, amb el seu fill regentaven la botiga de Can Cintet, al carrer Major número 16, i venien a granel la ratafia de la Maria. Quan feia ratafia anava al seu aire. Era el seu ritual i no donava gaire explicacions. No apuntava res, ho tenia tot al cap. La seva neta, la Maria Salip, ha continuat fent ratafia amb la recepta d'ella. La Maria va néixer el 1890. Va aprendre a fer ratafia quan vivia a Pagès, on, a més, també elaborava altres licors, com ara Chartres, raïmat de Sauquer, codonyat o algunes colònies amb herbes. Quan deixava macerar la seva ratafia, se'n tornava molt, perquè els seus nets, en Pep i en Salvador, la xarrupaven amb una canyeta d'amagat. L'Encarnació va néixer l'any 1898. Juntament amb la Francisca Pastells, veïna seva, coneixia les herbes, més que pel seu nom propi, per les seves característiques i propietats. I dominava tots els voltants de Santa Coloma. Quedaven amb la Francisca i deixaven al porxo les garrafes a sol i serena. Les herbes que li sobraven de la ratafia les anava a vendre el dilluns al mercat de la plaça Farners. Allà compartien espai amb la Maria Fontanella. Francisca va néixer al març del 1906. Era una dona apassionada pel bosc, una gran coneixedora de les herbes i els bolets i una excel·lent elaboradora de ratafia, fet que li va permetre tirar endavant la vida en unes condicions duríssimes. És la persona referent en el qual els joves creadors de la Festa de la Ratafia l'any 1982 es van emmirallar. Va compartir aquest aprenentatge amb l'Encarnació Joé, la Maria Fontanella i, més tard, amb la Consol Peracaula i la Lluïsa Casadevall. Va aprendre a fer ratafia a través de la seva germana Maria,
que arrossegava els coneixements de remeis i licors amb herbes de pagès. Nascuda l'any 1908 a Sant Miquel de Cladells, per a ella la ratafia era una medicina. En donava un gotet per als mals del període menstrual. La seva filla Margarita encara conserva una ampolla amb ratafia de la mare. La Rosita, nascuda a Caldes de Malavella l'any 1911, va venir a servir a Ca la Llevadora Tereseta, a Ca la Trona i també a Cal Metge Rodó. Va aprendre a fer ratafia amb altres dones veïnes que en feien, com la Francisca Pastells, la Maria Fontanella o l'Anita Roca. L'Anita, nascuda el 1915, va treballar a jornal en diferents feines i també servint a Can Massaneda, igual que la seva cosina germana Dolors Roca, de qui segurament va aprendre a fer ratafia, o de la Rosa Barber o Maria Fontanella. Tenia una recepta de la Consol Coll a casa. Amb ella s'intercanviaven herbes i secrets de com fer-la i havien anat a comprar juntes una bona quantitat d'aiguardent a Girona. Posava la ratafia a l'ampolla més maca que tenia a casa. La Dolors va néixer el 1919. Era una dona sàvia respecte al bosc i les herbes, els remeis. Feia ratafia amb només les herbes fresques que tenia al seu voltant. Per ella, la ratafia era com un medicament. La regalava tota per guarir a la gent. A casa seva aviat van aprendre a fer-se venir mal de panxa per poder tastar la ratafia de la Lola, que la donava a cada un amb una cullera. Nascuda el 1920, es va introduir en el món de la ratafia gràcies a la seva mare i la seva àvia Maria Planiol. I seguint la seva fórmula, va fer la seva primera ratafia quan tenia 13 anys. Va guanyar el premi a la millor ratafia local l'any 1988 i el primer premi els anys 1989, 1990, 1991 i 1992. De vegades feia la ratafia amb l'Encarnació Coll. S'intercanviaven herbes i s'ajudaven l'una a l'altra. La gent pel carrer li deia: «Maria, no em deixis sense ratafia, en vull una de la guanyadora». La Lluïsa va néixer l'any 1920. L'afició per les herbes i els remeis li venia per tradició familiar. Feia ratafia i consultava molt el llibre de les plantes medicinals de Fonecker. Ella seguia la recepta de la seva àvia Maria Julià, nascuda l'any 1845 i de la qual la família en té una còpia de la recepta escrita per la mateixa Lluïsa. Feia ratafia amb alcohol de 96 graus, que segurament adquiria el celler de la família, a Can Fornaca. Va estar molt activa en els primers anys de la festa com a membre del jurat, també en l'exposició de flors i en la trobada de ratafiaires. Nascuda l'any 1919. Li agradava molt caminar, collir herbes i va acabar fent ratafia amb veïnes i companyes com l'Anna Roca, l'Anita i la Quimeta Brun. Les herbes que li faltaven les comprava a la Maria Fontanella. Li va fer molta il·lusió rebre el quart premi absolut a la millor ratafia de la primera edició del concurs l'any 1982. L'Encarnació va néixer l'any 1921. Feia ratafia acompanyada de la seva germana Consol i en preparàvem molts litres per vendre i així tenir uns ingressos més que la paga de viudetat. En feia amb alcohol de 96 graus i sense sucre per al seu home, que era diabètic. Va guanyar el premi a la millor ratafia local l'any 1987 i entre els seus molts deixebles hi va haver guanyadors del concurs com en Francesc Pla, l'Isabel Mestres, la Mònica Negra i la seva mare, l'Helena Pérez. Posava totes les herbes sobre la taula i equilibrava la quantitat d'herbes fins a arribar a la proporció que ella creia que era bona, com si compongués la sinfonia de la ratafia. Nascuda l'any 1944, quan tenia 10 anys ja ajudava el seu pare i a la seva àvia Maria Bertran Vinyals a fer ratafia. El seu pare tenia una botiga Can Cintet i explicava que les dones compraven ratafia, aiguardent i espècies.
Ella n'havia fet cap a 200 litres pels clients que visitaven Caluix, amb les herbes que trobava pels voltants. Feia servir una barreja del 60% d'aiguardent i 40% d'anís, sense sucre, que deixava macerat durant 60 dies al màxim d'hores al sol. Nascuda l'any 1927, va conèixer la Francisca Pastells a Can Rodó. Aquesta li va despertar la passió per les plantes i per la ratafia. Tenia també de veïnes a la Lluïsa Casadevall i a l'àvia de l'Anna Selga. Totes quatre feien ratafia a casa seva, amb les herbes que trobaven del seu jardí. Va ensenyar a moltes persones a fer ratafia, d'entre les quals l'Anna Selga, a qui va ajudar amb l'herbari durant la seva carrera. Feia servir alcohol de 96 que anava a comprar a Andorra i no li agradava la ratafia feta amb anís, deia que era molt dolça i massa anissada. Va col·laborar als inicis de la festa fent una xerrada en l'exposició d'herbes. També va guanyar diversos premis al concurs i va acabar sent membre del jurat des de 1986 fins a principi dels 90. La Teresa de Can Mestres, filla de Can Trementina, va néixer l'any 1946. El seu primer contacte amb la ratafia va ser de la mà de la Francisca Pastells, que se l'enduia amb 10 anys al bosc a collir herbes. Ha fet ratafia molts i molts anys i sempre diu que no n'hi ha cap de secret a la ratafia, només s'ha d'estimar el bosc. Nascuda l'any 1937, fa quasi 50 anys que fa ratafia. Segueix la recepta de més de 60 plantes de la seva sogra, la Conxita Jordà, d'Aiguaviva. Aquesta recepta és originària de la sogra d'aquesta, la Teresa Vinyoles, de Can Bes de Salitja, nascuda a l'any 1880. Cada any, en el moment de fer ratafia, la casa de la Siseta és una festassa. S'hi reuneixen veïns, familiars, coneguts i persones que en volen aprendre. L'any 2007 va rebre el títol de ratafiària de mèrit. De casa seva n'han sortit moltes persones amb la seva ratafia premiada al concurs. L'última d'elles, la Rosa Alsina. Nascuda l'any 1936, va aprendre a fer ratafia gràcies a l'Encarnació Joé de Can Bancs. Li deia, tu mateixa posa-hi un pessic de cada. També li va ensenyar a fer l'almíbar. Més endavant va fer ratafia amb l'Encarnació Coll. Havia cuidat de petit en Xavi Masó, d'aquí que va participar en les primeres festes de la ratafia, guanyant diversos premis i també en l'exposició d'herbes, juntament amb la Lluïsa Casadevall. L'any 2019 va rebre el títol de ratafiaire de mèrit. Nascuda l'any 1929, la Lola va aprendre a elaborar ratafia amb la Maria Fontanella i la Consol Peracaula. Ha guanyat molts premis del concurs, tant local com absolut. Ha participat en moltes entrevistes a la ràdio i a la televisió, parlant de la ratafia i de la festa. Ha donat la seva recepta i ha ensenyat a fer ratafia a molta gent, sobretot jove. L'any 2018 va rebre el títol de ratafiaire de mèrit. Recordem unes paraules seves. No hi ha cap secret per fer ratafia. La ratafia no és saviesa, és passió. La Mercè va néixer l'any 1942. Va començar a fer ratafia l'any 1971, gràcies a la seva cunyada, la Paquita d'Anglès. Van seguir la seva recepta, que li havia donat una veïna que té moltes herbes diferents i que va a buscar amb la seva neboda, la Maria Pou. Durant molts anys, la Mercè ha estat fent trobades a casa seva amb una colla d'amigues. N'eren cap a 17 i feien ratafia. Enguany, rebrà el Premi a Ratafiaire de Mèrit 2020. I fins aquí aquest breu repàs a aquests testimonis ratafiaires. Us animem a consultar els articles individuals per poder tenir una idea més completa de cada un d'ells. En breu, esperem poder fer un segon vídeo dedicat a les protagonistes d'aquesta exposició i ben aviat poder-los anar ampliant, senyat que la tradició ratafiaire Santa Coloma està ben arrelada.